Doncs aquesta sessió l'hem anomenat a primer fa el còdic, dret digital, auditabilitat, interoperabilitat en l'educació, el software lliure del DD, una herramienta com a part d'un ecosistema. O sigui, nosaltres, quan us hem explicat que quan ens vam trobar amb la situació que no hi havia una alternativa al desplegament de Google a l'educació, i com els hackers diuen que no, que mai s'han de resoldre les coses dues vegades, hi ha moltíssima feina feta ja en l'educació digital, i molt bé, com s'ha dit avui, en software lliure, li hem de dir, no obert, sinó en software lliure. Aquests són els problemes que hem intentat resoldre amb la idea, amb el pla de digitalització democràtica d'XNet, que és agregar peces ja consolidades de software lliure en una única peça amb la mateixa usabilitat i eficiència, amb un únic, en què un s'ha de loginar només una vegada i que pugui competir amb els Big Tech. I per fer això hem de potenciar tot el que ja tenim des de fa ben abans de l'arribada de Google, en molts casos, i de Microsoft, potenciar el que ja tenim per portar-lo al nivell, resolvent aquest problema, que són els problemes que hem estat, del que hem estat parlant en aquests dies. O sigui, el problema de l'auditabilitat, és a dir, software en particular per als serveis públics, perquè no perdem el control i la sobirania de les dades, i doncs això només ens ho dona un codi lliure que podem auditar de forma institucional, però també de forma particular. L'altre problema és la usabilitat, repeteixo, portar aquestes eines al nivell de blinking que té amb qui ens enganyen les Big Tech en colorines, ja veureu que portem colorines també. Després la interoperabilitat, el que passa és que generem, no, tot el que hem estat parlant en aquests dies, es genera vosaltres, la comunitat educativa, el professorat, l'alumnat i la comunitat educativa, genereu moltíssim material, el genereu vosaltres, i aquest material, que és el suor de la vostra feina, es queden captius en una eina concreta, perquè aquesta eina no preveu que podeu importar, exportar, etc, etc. Per la qual cosa, aquest és un altre criteri molt important, que veureu que quan hem generat el DD, per nosaltres va ser molt important, i aquesta gent l'ha solucionat amb molta feina. I doncs tot això per obtenir la sobirania de les dades i dels continguts. Doncs aquesta sessió està dividida en tres parts. La primera, nosaltres, repeteixo, hem acumulat software lliure ja molt consolidat. Nextcloud, BiBlueButton, Etherpad, WordPress, què em deixo? Moodle, Moodle, sí, Moodle. Me'n deixo un altre, KeyClock i altres. I doncs en la primera part parlaran les persones que han inventat o que han generat i que estan en tot cas administrant aquestes eines, que són les parts que després composen el DD, aquesta suite integral de totes aquestes parts. Doncs en la primera part ens parlaran breument, són intervencions breus, ens parlaran les persones que són responsables per aquestes parts. Després, aquí tenim el talent que ha fet que ha guanyat la licitació per fer la feina de juntar totes aquestes peces, però tots ells ja estan fent feina en l'àmbit del software lliure, del software lliure en educació, del software lliure i la sobirania de les dades dels continguts, i doncs breument ens explicaran què fan, no? I doncs podreu conèixer també altres eines, altres coses que estan fent, i després us mostrarem molt breument el famós DD del que portem parlant tres dies i ningú l'ha vist encara, i que però ja és utilitzat en 11 centres, i en afegirem dos més al setembre de la ciutat de Barcelona,
per la qual cosa existeix, hi ha proves, i amb això jo crec que... Bé. Ah, no, i després, perdona, després tenim un closing per a aquesta sessió, perquè la Free Software Foundation Europa, que tenim a l'Alexander, que és membre i consultor d'aquesta organització, la Free Software Foundation és, bueno, la fundació de referència del software lliure, i res, volem una mica tancar i parlar d'on anem, d'on venim i on anem, i de quan guanyarem, que serà aviat. Doncs passo la paraula... Disciplina, això serà dificilíssim. Disciplina, aquí vull disciplina. A veure. Doncs comencem amb el primer convidat, que és una persona mitològica, perquè és... doncs tenim aquí amb nosaltres, crec, espero, no? Sí? Sí. Martin Duguiamas, que és el fundador i CEO de Moodle, que ens parla des d'Austràlia, crec que són les 10 o 11 de la nit, i si tenim sort, si ja pots... vale, perfecte, ja el tenim. Moltes gràcies, Martin. The floor is yours. Oh, gracias. Hola, everyone. Hi. Hola a tothom. Nice to talk with you. I estic content de ser aquí. Sempre tinc tantes coses per explicar, així que aniré una mica ràpid i espero que els que estan mostrant el vídeo puguin seguir-me. Bé, m'agradaria parlar d'algunes coses. En particular, començaré parlant de Moodle, evidentment. Aquesta és la nostra missió com a projecte de font oberta, com a EdTech oberta. Estem molt basats en els nostres valors i aquests són els nostres valors i som una corporació B certificada, vol dir que estem certificats per al benefici de la humanitat i primer doncs el nostre propòsit i el benefici per la humanitat. El Moodle segueix creixent i segueix sent molt utilitzat a tot el món i l'any 2020 aquestes són les estadístiques de la nostra presència als diferents continents i podeu veure el color taronja, que bé, vol dir que estem presents en gran part del món. El principal objectiu amb el Moodle, aquesta plataforma, és millorar l'educació i la felicitat. I per tant hem començat a mesurar això. Les darreres versions, això ha anat millorant, la qual cosa vol dir que l'equip està fent una bona feina i això és quelcom que sempre intentem millorar. Ara, si mireu la nostra darrera versió, Moodle 4.0, hem passat 2 anys només treballant en l'experiència de l'usuari i hem fet grans canvis en l'aspecte de la plataforma, la sensació de la plataforma i seguim fent aquesta feina. Moodle 4.1 apareixerà més tard aquest any i estem treballant ja en les activitats del de Moodle. Segueix a ser molta feina al voltant de l'experiència de l'usuari i Moodle 4.2 encara més. Per tant, ja estem treballant no tant en les característiques, sinó més en l'experiència de l'usuari, la qual cosa és realment important perquè Moodle competeix amb molt software comercial i sovint és un software que sembla simple i que té una aparença simple. També tenim moltes altres coses en les que estem treballant, en mostraré algunes. Tenim la Moodle Academy, que és un nou curs en línia que està disponible en diferents idiomes i aquests idiomes van augmentant i està realment ple de cursos gratuïts en línia per aprendre a com donar classes en línia, com administrar un servidor Moodle i també com desenvolupar aquestes lliçons i també inclou certificacions. També recentment hem llançat ModeleNet. ModeleNet és la nostra solució de font oberta per organitzar i curar contingut, és a dir, recursos educatius oberts, i això vol dir, això està connectant, de fet, tots els llocs de Moodle del món en té, perquè pots posar-hi recursos i després això s'organitza. Per tant, estem creant també tota una comunitat al voltant d'aquest programari i està funcionant molt bé. Un parell d'altres coses que estan passant en la comunitat, bé, la imatge no es veu bé, però tenim un nou Moodle.org aviat, és el nostre lloc principal de la comunitat.
i tenim grans plans per fer que sigui molt atraient, molt atractiu. Volem que sigui molt fàcil per a qualsevol persona poder participar en un projecte de font oberta. Aquí tenim la imatge, finalment. I bé, té un aspecte molt més acollidor per a tothom, molt més agradable. Una altra cosa que fem és passar cap a Matrix. Matrix, no sé si n'heu sentit a parlar, però és una xarxa oberta per a la comunicació. És com WhatsApp o Telegram o Messenger o qualsevol d'aquests, o Teams, però és un mètode molt obert i descentralitzat i funciona com un e-mail. És a dir, les persones poden comunicar-se entre si. No és només un nou projecte, ja està en marxa des de fa temps, està molt madur i realment funciona. I té diferents, es poden utilitzar diferents possibilitats de comunicació per enviar missatges a altres persones i estem passant, és a dir, estem utilitzant tots Matrix i per tant, si us voleu unir a Matrix, aquí podeu venir a #community.moodle.com, això us podeu unir a Matrix. Si abans no havíeu sentit a parlar, feu la vostra recerca. Matrix està sent utilitzat per actors molt grans, inclosos alguns governs, i està completament encriptat, és molt segur, és molt obert i a mi m'agrada molt. I la darrera cosa que vull mencionar sobre Moodle és que tenim Moodle Mood, que és una conferència Moodle que tindrà lloc a Barcelona d'aquí a 2 mesos, aproximadament a setembre. Estem esperant unes 750 persones. Es tracta d'una conferència sobre Moodle mundial. Tindrem persones que vindran de tot el món, inclòs l'equip de tota la seu de Moodle. Tenim unes 150 persones del nostre equip que vindran a Barcelona i, per tant, segurament serà l'última oportunitat en què podreu veure tota la companyia en un únic lloc i serà un congrés molt, molt emocionant. El tema d'aquest congrés és el futur. Per tant, m'agradaria dedicar alguns minuts a parlar sobre el futur, algunes coses en les que he estat treballant relativament bé per als propers 10 anys i més enllà de 10 anys. Ho faré ràpidament i, de fet, podria també explicar molta altra feina que estic fent, però m'intentaré ser breu. Estem passant cap a un món on la tecnologia està canviant de moltes maneres diferents. Uns dels canvis són aquests dispositius que podem portar al damunt i cada vegada tindrem més petits dispositius que podrem portar al cos, a la cara. Tots això són, aquestes imatges són productes reals, realitat augmentada, realitat virtual, tot això està venint de manera molt forta i això es convertirà en quelcom tan estàndard com portar un rellotge. La forma de consultar internet serà aquesta. Aquí tenim doncs, Apple que llença aquests productes i d'altres, Meta també llença altres productes. Doncs tindrem aquests sistemes de realitat augmentada i segurament tot serà així, és a dir, el món d'internet estarà connectat al damunt del nostre món real. I això suscita la qüestió interessant de saber, volem aquest enfocament comercial realment? Volem tenir aquestes companyies propietàries basades en els beneficis i volem que siguin aquestes empreses les que guiïn aquesta experiència de la nostra realitat? Penso que és quelcom que hem d'abordar amb molta prudència, sobretot amb els gràfics també. Aquesta qualitat, de fet, no podem distingir el que és real del que és virtual i això acabarà formant part de la realitat. De fet, ja és realitat perquè passem la gran part del dia mirant pantalles i si us fixeu en la qualitat de software com jocs com aquest, realment aquí són llocs on la gent passa molt de temps, és on la gent acaba visquent i això encara augmentarà més en el futur. En aquests mons veurem cada vegada més intel·ligència artificial i la intel·ligència artificial que ja està produint-se ara és increïble. En els darrers, el darrer any, de fet, l'augment exponencial pel que fa a les capacitats de la intel·ligència artificial és realment increïble. Podem demanar a la intel·ligència artificial que escrigui un poema, si li demanes que escrigui un software, també l'escriu, si li demanes que sigui una pàgina web, també l'escriu. És a dir, és un software molt barat, pot escriure una redacció per l'escola. Per tant, a l'educació, si esteu avaluant els vostres estudiants a través dels deures, i ells poden fer els deures utilitzant una màquina,
Penso que això vol dir que tot el sistema caldrà repensar-lo, perquè no són còpies, són originals. I també podem generar fotografies de coses. Aquesta és una fotografia generada i ara us mostraré un exemple de quelcom que he fet recentment. Vaig entrar a Moodle amb un dispositiu d'intel·ligència artificial i em va donar això. Vaig fer algunes altres iteracions i al final vaig arribar a aquesta vaca tan simpàtica que acabarem convertint en una samarreta. I també vaig seguir altres camins i doncs vaig aconseguir aquesta imatge, aquesta altra imatge o aquest planeta Moodle. També vaig obtenir aquesta imatge d'aquest altre planeta Moodle. Aquí teniu una imatge de Moodle basada en Gaudí i en Barcelona. Aquí tenim una dona, una estudiant de Moodle convertida en realitat virtual. Aquí tenim un cotxe amb l'estil de Moodle. I tot això no és real, però les imatges han estat creades de forma real. Aquí aquest article és interessant. Aquí tenim una imatge creada també. La qualitat no és molt bona, però això ens fa pensar realment. Quina és la veritat? I qui controla la veritat ara? I on està l'ètica en tot això? Quin és el lloc de l'ètica? De nou, internet està ple d'informació falsa i també de coses imaginàries. Però si la majoria del contingut del futur, perquè amb la intel·ligència artificial podem generar infinites quantitats d'informació falsa, si la majoria de contingut que apareix en un motor de cerca és falsa, com podem resoldre els grans problemes de la vida? Per tant, per tornar a la nostra missió, Moodle està aquí per empoderar els educadors a millorar el món amb la plataforma d'aprenentatge més efectiva. Penso que la missió de l'educació hauria de ser empoderar els éssers humans per millorar el món amb el coneixement més efectiu per a l'acció. La feina de l'educació és preparar-nos a viure en el món del futur. I en particular en aquest món fals, hem de saber què és real, hem de saber què és la veritat, quines són les coses importants. I és un moment realment crític per a la humanitat. Per tant, digueu que no als mus falsos. Bé, estem treballant en aquesta tecnologia d'educació oberta. És una associació, potser recordareu aquest congrés que vam fer a Barcelona l'any 2019. Aquesta associació, ha enlentit una mica la feina degut a la pandèmia, però de fet està aquí per ajudar-nos a pensar quins són els estàndards que necessitem i que hem de crear per a les noves generacions dins de l'EdTech, basat en el W3C i el triple E. I aquí teniu una mica aquest mapa d'aquest sistema i els seus components. Tenim un núvol d'EdTech obert que ningú no pot destruir. És com l'email, és quelcom que destrueix, que existeix per sempre i que es pot utilitzar de forma gratuïta. Aquí hi ha alguna forma d'organitzar els recursos educatius oberts i el que és interessant és que les coses en què ens volem centrar en l'educació són les que estan al damunt. Hem de trobar-hi aquí, doncs, hem de trobar la qualitat també. Aquí també hi ha espai per a les aules educatives com Moodle, però també hi haurà lloc per a les properes generacions de coses que crearem i també estarà en aquest núvol. I també necessitem un dashboard per als estudiants, per aquells que aprenen, perquè bé, ells també han de tenir aquest espai per poder tenir doncs, la informació, les certificacions i també ha d'haver un espai per a les organitzacions. No tinc temps d'entrar en tots aquests detalls, però en aquests entorns també tindrem intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial treballarà per a nosaltres, ens ajudarà a ser millor professors, a ser millors estudiants i ens ajudarà a dirigir millor les nostres organitzacions. I així és com podem crear una nova infraestructura per a l'educació. Si us interessa tot això que he explicat o alguna de les coses, veniu a la nostra pàgina web, Open EdTech Global. Aquí podeu veure a Twitter, podeu buscar Open EdTech i ens hi trobareu. Moltes gràcies i si us interessa, doncs estaré molt content de poder ajudar-vos. Gràcies per l'oportunitat de fer aquesta presentació avui.
Si pones la cortinilla un momento, que así pasamos a la siguiente persona. Sí, ara una altra persona de referència. Estic parlant de Frederick Dixon, que és creador o un dels impulsors de Big Blue Button, que és això que estem fent servir. Hem pogut fer tota aquesta connexió aquests dies fent servir Big Blue Button, no només perquè hi ha Míriam, però també, sobretot perquè hi ha Míriam, que com a advocada ens està fent la connexió, però també perquè hi ha un software, Big Blue Button, que és el Big Blue, de software lliure, que és també una altra de les parts del DD. I doncs ara, no sé si ja podem connectar, si ja és aquí, tenim a Frederick Dixon. Thank you very much, Frederick, for being with us, and the floor is yours. Thank you, and thank you for the opportunity to present. I am very happy to be here. Estic molt content de ser aquí i m'encantaria estar personalment amb vosaltres, però bé, gràcies a la tecnologia almenys puc participar-hi de lluny. Una mica sobre mi, una mica d'introducció. Soc Alfred, soc el Product Manager de Big Blue Button. Ara ho presentaré què és i, evidentment, és el que estem utilitzant per fer aquesta presentació. I també soc el CEO de Blindside Networks. La raó per la qual tinc aquest doble càrrec és perquè Big Blue Button és un projecte de font oberta i, com he dit, soc també el CEO de Blindside, que és qui ha d'instar aquest projecte, i degut a la pandèmia hem pogut acollir 2.000 milions de minuts de classes, d'acord? Aquest és el nostre projecte. La manera de considerar la nostra missió és la següent. Quan la pandèmia ens va sorprendre, tothom va començar a treballar online i, evidentment, tothom està d'acord a dir que l'experiència educativa no era la millor. I bé, tothom tenia la sensació de que tot es podia fer millor i de que les coses havien de ser millors. I, per tant, això també ens inclou a nosaltres. La nostra missió és crear la següent generació de classes virtuals. No pensem que les videoconferències siguin adequades per a l'educació i, si ens fixem en el món, pensem que hi ha molts components d'una classe virtual efectiva, que presentaré ara, que no queden coberts per les videoconferències. Les videoconferències són una part d'això, però hi ha moltes altres coses que cal fer quan pensem en el punt de vista del mestre i dels estudiants. El nostre món necessita molta ajuda i, com aquí teniu els objectius de desenvolupament sostenible de la UNESCO, i un és l'educació de qualitat. Per tant, nosaltres volem millorar el món i això vol dir millorar l'educació per al món. I quan l'UNESCO parla de l'educació, ho considera com una base per poder aconseguir molts d'aquests objectius de desenvolupament sostenible, donar al món coneixement, donar a les persones coneixement perquè puguin prendre millors decisions, perquè tots puguem millors vides, perquè tots puguem viure millors vides al futur. El per què fem això, ja ho hem dit una mica, volem transformar les vides millorant l'educació per a tothom. I això vol dir tot el món. I la nostra forma de fer això, i això és complementari amb Moodle, és a través del component de les aules virtuals. Com ho fem? Doncs bé, hem creat el Big Blue Button, que és una classe virtual de força oberta construït per mestres, per a mestres. I això vol dir que no només estem oferint característiques, no, intentem entendre què estan fent els mestres i els estudiants quan estan en una classe. Per tant, hem dedicat molt de temps a analitzar tot això i, abans de mostrar-vos les característiques del producte, deixeu-me que us mostri el que per nosaltres són les quatre coses més importants per a l'ensenyament a una classe virtual. Primer, la gestió de la classe, la construcció amb i entre els estudiants, creació de relacions, volem dir implicació i avaluació i feedback. Nosaltres hem analitzat això. Hem descrit una mica cadascun dels punts. Per exemple, la gestió és configurar la classe perquè pugui triomfar. Les relacions vol dir establir la presència, la confiança amb i entre estudiants. I a partir d'aquí hem pensat com millorar el nostre producte i l'estudiant també, doncs, el mateix. Els estudiants han d'estar connectats i estar còmodes i el seu objectiu és dominar noves capacitats de forma eficaç. I és diferent el que volen i el que necessiten. Pot ser que vulguin
està a la classe i està fent TikTok al mateix temps, però això no és el que necessiten. El que necessiten és estar a classe 100%, saber que el professor els presta atenció, que el professor els importa. Tot això reforça la dinàmica. Aquests 7 àmbits són els àmbits en els quals ens hem centrat per millorar el Big Blue Button. Ara mostraré alguns elements. Primer, pel que fa a la gestió de la classe, comencem amb el LMS. Això vol dir una profunda integració. Aquí tinc Moodle i Moodle ha inclòs a Moodle 4.0 el Big Blue Button. I si diem algú, aquí tenim una classe virtual molt ben integrada amb LMS, diríem que hi ha coses que... És a dir, que tot això ha d'estar integrat perquè si no, no té sentit. No podem tenir aquestes coses separades. No, ha d'estar tot integrat perquè el mestre pugui configurar la classe i dissenyar-la per a l'èxit. Segon punt. Relacions. És important desenvolupar aquesta confiança, aquestes relacions, i per tant, si tenim les capacitats, tenim aquestes capacitats, podem tenir capacitats de vídeo, podem saber qui està parlant, diferents components visuals que queden completament coberts amb la nostra solució. La clau, tanmateix, és la implicació. La implicació, la participació, no per distreure's, sinó per aprendre. És a dir, que els estudiants han d'estar implicats i tenen la llibertat de fer errors i tenen aquesta participació. Tots aprenem millor si aprenem junts, com en el constructivisme social, perquè si no podem estar mirant vídeos durant 4 hores. És com pensar que jo podré parlar espanyol només perquè miraré 4 hores vídeos d'aprendre espanyol. Així no funciona el nostre cervell. I a Big Blue Button tenim aquestes funcionalitats. I, per tant, si jo tingués diferents persones en aula, ara mateix les diferents persones poden moure el ratolí, el mestre pot veure on està cada participant i ho veiem tot aquí mateix integrat. You also have shared notes. També podem compartir notes, podem col·laborar. Hi ha doncs, un àmbit de col·laboració a través del ratolí i podem allà compartir doncs, les principals lliçons apreses i deixem que els estudiants doncs, col·laborin i apliquin també les lliçons. Pel que fa a les votacions és molt senzill. Aquí tenim una avaluació conjunta, sobretot quan demanem a la classe què tal, com us va. I és molt important que aquesta votació pugui arribar molt fàcilment. I el que intentem és fer-ho el més fàcilment possible. Analitzem el contingut, l'anem carregant, perquè evidentment ja tenim el text i la memòria, i després també ja bé, tothom pot veure doncs, el que anem posant. No? I aquí veiem, per exemple, l'opció de posar un botó. I la diapositiva cada cop es va fent més interactiva. Quan apliquem el Blue Button, un exemple, aquí podria fer, per exemple, una enquesta amb diferents opcions, A, B, C, D. El quart element té a veure amb l'avaluació. L'avaluació és per veure en quin punt es troben els estudiants en el seu procés d'aprenentatge i ajudar-los. Com ho fem? Doncs com quan compartim diapositives, quan donem funcionalitats com el xat i l'aixecar les mans, doncs això genera contingut i el contingut pot ser reenviat al professorat per veure qui està participant més, qui està a la classe, qui no hi és, qui està participant més, etc. Hem doncs construït un teclat que és com un copilot. Els professors van pilotant i no han d'anar recordant qui ha aixecat la mà cada diapositiva, sinó que això es van registrant, es va emmagatzemant. Aquesta informació s'emmagatzema. Com per exemple aquí tenim un calendari, aquí veiem qui ha anat aixecant la mà en funció de cada moment i no cal que ho recordem. Com a professors la informació està disponible i ens ajudarà a anar gestionant la classe. Últim aspecte, i això és molt important. És molt important que això sigui codi obert. Volem desenvolupar una comunitat global. Us posaré dos exemples. Aquí tenim algunes estadístiques. Actualment tenim aproximadament 4.000 usuaris, 150 desenvolupadors que han contribuït a Blue Button. Està disponible en 55 idiomes i estem apalancats en els principals sistemes d'aprenentatge mundials. Evidentment, ens agrada molt Moodle. Us posaré dos exemples sobre com això es tradueix en beneficis per al món real. En primer lloc, durant la pandèmia, Gutenberg, un institut d'Alemanya, va acollir 150.000 professors i estudiants a través de Blue Button, amb 3.000 escoles participant en el projecte, tot amb open source. No ho vam saber fins al cap de 6 mesos després d'haver finalitzat el projecte. Jo estic encantat de veure projectes com aquest perquè em posen de manifest que Blue Button els va permetre al professorat a donar classes en línia i salvar l'any escolar.
El segon exemple té a veure amb el Ministeri Francès d'Educació. El país, França, utilitza Blackboard Platon a tot el país i estan ara també enviant-lo al sistema escolar. I ho fan de tal manera que donen suport al projecte. Financerament estan contribuint al desenvolupament d'algunes característiques per tal que el Blue Button sigui millor per a tothom. En resum, volem transformar vides millorant l'educació per a tothom i per fer-ho estem construint les places virtuals del futur i ho fem a través del codi obert. Ja ho he dit aquí, però també he inclòs aquí un text. Nosaltres tenim el nostre propi Blue Button. Tindrem una conferència la setmana pròxima, de fet, i doncs serà global. Us convido a tots i a totes a venir. Tindrem ponents d'UNESCO, Teal Draw, també. És la següent versió de Big Blue Button i hem fet molta feina d'accessibilitat i algunes altres característiques de què ens sentireu parlar durant el dia d'avui. Evidentment també en parlarem amb més detall la setmana pròxima. Moltíssimes gràcies i doncs estarem encantats de compartir l'evolució del Big Blue Button. Merci. En primer lloc, moltíssimes gràcies. Si teniu preguntes per ells dos, com els tenim connectat, les fem ara breument i si no, continuem i continuem. O sigui, teniu alguna pregunta per ells? Sí. This is a question for Martin. There was one slide. Martin, en una diapositiva has fet referència a que el núvol OpenTech es basaria en estàndards web 3. I jo em pregunto si... Em pregunto a quina tecnologia et refereixes. Yeah, sorry, I couldn't hear the question. És que no he sentit la pregunta. Sí, et preguntava que, o et deia que en una diapositiva deies que el Tech Cloud es basa en Tech 3 i em pregunto si és blockchain o altres. Un moment, Martin. Si hi ha més preguntes, les sentirem ara. D'acord. No, ok, go ahead. Go ahead, Martin. Go ahead. Web 3, Web 3 does include those. El Web 3 inclou protocols d'aquest sentit. Blockchain, el concepte de blockchain. No estem parlant aquí de criptomonedes, estem parlant de maneres d'emmagatzemar informació al núvol de tal manera que duri per sempre. I poc importa si alguns serveis desapareixen, encara estaran al núvol i és el que ens necessita per tal de garantir un sistema per a tota la vida. Per als estudiants no cal inventar-ho tot de zero. Hi ha molts projectes en el marc de la Unió Europea i en d'altres indrets que parlen de credencials verificables, carteres, etc. I això és el que interessa, no? Crec que hem de seguir treballant en la cartera per tal de desenvolupar serveis com IOI, que ens acabi coneixent en tant que aprenents, en tant que estudiants, i ens ajudi en el desenvolupament de la nostra carrera, que ens recordi quan tenim temps lliure, etc. Aquests sistemes són massa grans per a introduir en un únic dispositiu i han d'existir en el núvol. Molt bé, gràcies. Si no hi ha més preguntes, adeu, un aplaudiment, fins aviat. Tenim ara continuem amb les peces del DD.
Una de les peces és una cosa menys coneguda, però que es diu Etherpad. Algú de vosaltres coneix molts, no? Nosaltres som a Xnet, només ens interessa l'Etherpad. Tota la resta ens dona igual. De veritat, vivim a l'Etherpad, bàsicament. I doncs aquí tenim Peter Rafferty, que ens explica una mica en què consisteix i the floor is yours. Thank you. Thank you. Moltes gràcies. Jo sóc Pete Rafferty, però per presentar-me, abans de començar, m'agradaria dir que sóc aquest senyor. Sóc Raf31 a Twitter, Raf31. Pels meus nets, sóc en gran de Pete, i també sóc professor de primària. És allà on he desenvolupat la meva carrera professional, i tot i que no... A veure, com ho puc dir? Jo avui parlaré d'una capacitat que és la que jo ensenyo. Ara, un cop per setmana, treballo també en una escola al Regne Unit, una regió que es diu Lake District, 120 quilòmetres des de casa meva, i l'escola és molt petitona, té aproximadament 19 alumnes, però hi ha més animals que nens, i aquesta és una de les alpaques que viu a l'escola on treballo. Us explico tot això a mode d'introducció. Jo no vinc... Jo visc a Liverpool i no he pogut arribar a Barcelona des de Liverpool sense fer referència que quan el Liverpool juga en contra del Barcelona fa 4 anys el Barcelona va guanyar 3-0 a Camp Nou, però a Downfield vam guanyar per 4-3. Jo estava a l'estadi quan el quart gol va entrar. I és allà, en aquell moment, que vaig fer aquesta fotografia. Molt bé, aquest sóc jo. Doncs molt bé. Fins aquí el més important. Ara parlaré d'Etherpad, però no tinc res a veure amb Etherpad. Qui ho va inventar va ser John McLear, aquí a baix a la dreta. Ho va inventar quan Twitter va començar a operar. Jo abans tenia debats profunds amb en John, perquè clar, jo sóc professor de primària. I en aquesta escola, treballem en aquesta fotografia, amb tots aquests ordinadors... Jo sóc bastant reaci, Això ho animaria jo, Chromebook, llibre Chrome. Ara, al fons, veiem els PCs, que van ser substituïts pels Chromebooks. Aquesta fotografia la vaig fer l'any 2014, abans de tenir aquests ordinadors. Vam comprar un conjunt d'ordinadors Windows, que van ser una inversió molt considerable per a la nostra escola, que és molt petitona, com us he dit abans. Aleshores, quan vam comprar els ordinadors, ens vam gastar tots aquests diners i jo sóc, d'alguna manera, el responsable de qüestions digitals de l'escola i no m'havia plantejat una qüestió molt important. A vegades em passa, que no hi penso prou amb les coses. Doncs vaig pensar que hauríem de tenir també quelcom que ens acompanyés. I el primer que havíem de fer era comprar l'Office 2007. Ara, quan jo vaig demanar un pressupost sobre l'Office 2007, ens costava molts diners, més de 2.500 euros, i va ser aleshores quan vaig començar a treballar amb open source, amb el software open source, per a substituir tota la fortuna que havíem de pagar. I va ser així com vaig conèixer l'OpenOffice i va ser així com vaig començar a treballar amb font oberta. Per als enginyers a l'escola, l'OpenOffice era una eina fantàstica i la van començar a utilitzar sense cap mena de problema. Els professors eren una mica més reacis, perquè un professor em va dir molt bé, està tot molt bé, però no trobo una de les tecles, però vaja, ho vam poder superar. I va ser doncs tot un procés interessant de començar a treballar amb open source, amb programari open source, i això em va dur a Etherpad. I Etherpad, si jo ho hagués de descriure, diria que és com Google Docs abans de Google Docs, és a dir, és probablement la millor manera d'escriure-ho. I quan ho vaig introduir, perquè és clar, jo estava en una situació privilegiada en aquesta escola perquè ningú no sabia res del que jo estava fent a nivell de tecnologia, oi? Sabien que jo donava classe, però no coneixien les eines amb què jo donava classe. I aleshores vam intentar provar coses noves, algunes van funcionar, d'altres doncs no van funcionar i les vam abandonar en el camí, però Etherpad va funcionar molt i molt bé. Quan vam començar a utilitzar Etherpad i els enginyers se'n van assabentar que podien generar un document i treballar sobre aquell document de manera col·laborativa i en simultani, en diferents entorns, en diferents indrets de la classe, doncs se'n van quedar al·lucinats.
Si heu vist Toy Story 1, quan el protagonista arriba a l'arxiu i es queda bloquejat amb tots aquests aliens de color verd i baixa la nau, i quan miren cap amunt els aliens diuen oh, doncs va ser una miqueta la mateixa sensació quan els meus alumnes van veure Etherpad. Nens i nenes de 8 i 9 anys, eh? Aleshores, ells estaven entrant a poc en aquest món de coses digitals. I, molt bé, poc a poc van anar experimentant. I l'ús d'Etherpad a l'escola... A veure, jo hauria de dir que no sóc gens tecnològic, eh? Vaig haver de consultar la pàgina web d'Etherpad i vaig trobar aquesta frase. Aquesta frase que veiem aquí dalt, putting Etherpad behind a... Això no sé ni què vol dir. Podria ser islandès, no entenc el que vol dir. Jo simplement sóc un professor que utilitza eines digitals com Etherpad, però no en sé res de tecnologia. Ahir en parlàvem, l'ús d'Etherpad, l'ús d'OpenOffice, l'ús de... O, millor dit, el fet de que donem eines digitals als nens i nenes i confiem en ells. Doncs això ens durà a un canvi. Veiem la següent diapositiva per un minut. Veurem com els nens de 8 i 9 anys en aquell moment feien coses per primera vegada. I una vegada hi havia una professora que va venir, Zoe Brosen, i això era l'any 2011, em sembla, un parell d'anys més tard, però dic que ja havíem començat a desenvolupar una cultura de l'open source. Jo va entrar a la sala i em va veure a classe i estàvem fent molta feina amb Etherpad, sí, però també estàvem treballant amb tres blocs que també teníem disponibles, i quan va entrar hi va veure un nen que es diu Kyle, que parlava d'editar codi HTML, es va quedar sorpresa. I, de fet, ell estava escrivint un article per una publicació en línia eminent que es diu L'objectiu de l'educació. I això és el que estava escrivint, oi? L'article que s'anomenava L'objectiu de l'educació. I es va venir a visitar la nostra classe, va sentir els enginyers parlant i va canviar el post. De fet, el va adaptar i va dir, ahir vaig visitar una classe de nens de 8 i 9 anys i això a Green Park School, vaig tornar a casa i vaig esborrar tot el meu blog, i això està molt bé. I de fet, això crec que té a veure amb el que el nostre col·lega de l'Ajuntament de Barcelona ens deia ahir, perquè en la seva xerrada ens va parlar de com els alumnes contribueixen i han de contribuir a... i també a decidir com es fan les coses a la classe. I crec que això és molt i molt important, perquè quan es va publicar aquest article, es va publicar... per a persones eminents i importants. I aquestes persones eminents i importants van deixar comentaris en el post del blog. I ho veiem a dalt de tot, 43 comentaris, concretament, eh? De persones importants en l'àmbit de l'educació. I això ja és bastant rellevant. Passem a la següent diapositiva, veurem el següent. A les 7:37 de la tarda del 2 de març del 2011 va dir, senyora Jovi, gràcies per venir a classe, espero que us ho hagi passat bé, també espero que pugui tornar. Si torna, si us plau, ens podria ensenyar més habilitats informàtiques, gràcies, espero veure-us aviat. Adeu, Lili, de quart. I per mi això va ser fantàstic, perquè... així és com parla la Lili, eh? És una nena molt intel·ligent i molt parladora, però era una nena de 8 anys que entrava en un debat d'adults de manera molt adequada, sensible i endreçada. I a més crec que no va tenir cap problema de seguretat perquè estem parlant de nens i nenes, i els nens i nenes treballen a vegades al món dels adults amb una actitud adequada, perquè nosaltres construïm entorns com l'OpenOffice, construïm coses com Etherpad i construïm coses com els blogs, de què parlarem després. Així doncs, aquesta és la meva història. Així és com s'utilitza Etherpad. Així és com desenvolupem eines digitals, capacitats digitals. M'han durat 5 minuts. He complert el temps o què? Ah, doncs encara em queden uns segons, tornarem a la primera diapositiva. Right.
repeat the thing? Yeah. So I'm creating this Etherpad called xnet.22. It's under code etherpad.com. Basically what people Jo estic creant aquest Etherpad, etherpad.com 22. Es pot enviar aquesta URL directament. Us podeu sumar aquí i escriure això. Ara ho estic escrivint des del meu telèfon. It can be white. I pot ser de color, blanc. So the nice thing is I'm writing this from my phone and if you I, bueno, ho estic escrivint des del telèfon, amb el mateix link podríeu fer el mateix i quan els nens i nenes d'en Rago van veure, van dir, van tenir aquest efecte, uau. Va ser un moment uau. De nens i nenes en el món adult reconeixent que ho havien entès. Va ser fascinant. I a més també ho utilitzaven des de casa perquè sabien que ho podien fer i venien amb projectes sobre les cedes del pop, etc. Va ser molt fantàstic, va ser fantàstic, va ser molt bon xulo. Jo rebia notificacions que deien un altre projecte, un altre projecte, un altre projecte. És una eina fantàstica, fàcil d'utilitzar, gratuïta i té tot el sentit del món. Doncs molt bé, aquí la meva defensa de Ether. Ah, gràcies. I és molt lleuger. Ara, aquesta versió tan fashion jo no l'havia vist mai, però és un document col·laboratiu que és molt lleuger, molt més lleuger que un Google Doc, etc. I poden escriure molta gent a la vegada, es queda el color de la persona que escriu, de manera que tu pots veure de quins són les contribucions. Nosaltres l'utilitzem des de tota la vida per a fer la revolució, perquè si quan fas un comunicat de 20 pàgines, després el poses tot en blanc i si només has de canviar algunes paraules o alguna cosa, immediatament veus, o sigui, és molt més àgil del que coneixem normalment del Google Doc o d'altres documents online, encara que siguin lliures online. Doncs fins aquí, aquestes són tres de les peces del DD. Ara, paulatinament arribarem al DD. Doncs nosaltres vam dir el pla de digitalització democràtica consisteix bàsicament en juntar totes aquestes peces perquè funcionin com una única suite, que tu estàs loginada en el document col·laboratiu i se t'obre en el Classroom, si vols fer servir un Etherpad el fas servir en el Classroom i en el núvol i constantment estàs en comunicació com són també les eines de les Big Tech. I doncs vam fer una, com a part del projecte, vam demanar a l'Ajuntament, quan ha adoptat el pilot, de fer una licitació perquè es pogués desenvolupar el software que junta totes aquestes parts. No? I doncs en aquesta licitació que ha donat moltes voltes, hi ha hagut una altra, etcètera, etcètera, però paulatinament hem trobat talent local, que són aquestes, ara presentaré la gent que ha estat treballant en el codi del DD perquè breument presentin d'on venen i després ens mostrin el DD. Començarà Alberto Larraz d'Isart VDI. Hola. Hola. Bona tarda. Bueno, jo vinc de part d'Isart VDI, llavors vam col·laborar amb la primera part del desenvolupament de l'eina, com comentava Simona, i ara us presentaré una mica què és el que fem, no? Nosaltres, o sigui, perquè, com veieu aquí, diu Open Source Virtual Desktops, llavors ens dediquem a virtualitzar escriptoris al projecte. Ràpidament, la història és que el projecte surt a dins de l'Escola del Treball, que és un institut d'aquí de Barcelona, prou gran, i surt de professorat i d'administradors de sistemes que estaven allà treballant i que necessitaven una eina que no trobàvem en el mercat. Està presentat el software des del 2014 a diferents llocs, a Rediris, al FOSDEM, a Open Expo, i quan va vindre la pandèmia, doncs, resulta que quan ja tenien el lloc de treball muntat, no, dels funcionaris de la Generalitat, doncs, es necessitava ajuda, ens vam oferir i vam muntar el sistema de teletreball del Departament d'Ensenyament, dels funcionaris. Una vegada vam fer això, doncs ens vam professionalitzar, vam muntar una empresa i l'empresa era el que es dedica bàsicament és a desenvolupar l'ISART, a donar suport i a implantar la solució també amb altres solucions de software lliure. Actualment el software el tenim instal·lat a 75... Bueno, ara al començament del curs que ve estarà a 75 centres d'FP pública aquí a Catalunya. També estem a l'Aragó fent un projecte de virtualització de GPUs, val? Que la GPU sabeu que és la part aquesta que necessites gràfica, no? Per fer, no? És una part molt cara de l'ordinador,
normalment, si tens alumnes que necessiten aquest tipus de software, doncs és una forma de democratitzar l'accés. I també estem a Euskadi i el que comentaven també els companys, no? Al final és programari lliure i per nosaltres doncs, és molt gratificant quan ens envien no, missatges de gent que l'està instal·lant a diferents llocs del món i que et demanen, doncs, escolta, com ho puc fer això d'aquesta manera o d'una altra? No? I és com una altra forma de fer. Llavors, així ràpidament, perquè veieu què és, si aconsegueixo. Val? Elisar és això d'aquí, doncs tu pots arrencar escriptoris tant Windows com Linux, val? I tu els arrenques i després doncs, accedeixes als visors i pots fer coses com aquestes, que és a dins d'un navegador doncs, pots córrer un Windows, o a dins d'un navegador pots córrer un Ubuntu, o pots descarregar i pots interactuar. Llavors, això és una eina que dona avantatges també als docents. I no, si estem en un congrés de software lliure, perquè estem aquí ensenyant un Windows? Doncs perquè vivim en el món real, no? I el que a nosaltres ens agradaria és que a poc anem convencent a la gent de que es vingui al software lliure, no? Però des del convenciment de que es pot fer servir. Llavors, tu amb una eina com la nostra pots fer escriptoris específics per demostrar que tu pots programar un robot de robòtica i preparar-li un escriptori d'Ubuntu amb les eines que necessita el professor per fer això, si vol, amb Linux, no? Però també hem de donar resposta. Doncs a lo millor un professor d'FP que per programar imaginem-nos una impressora, un plotter d'aquests per imprimir coses, doncs solament li funciona amb el Windows, doncs que també pugui interactuar, no? Llavors, continuant una mica amb el projecte, amb la presentació. A veure, un moment, que surto i li dono. Val. Doncs, què ofereix la solució? Nosaltres el que oferim és una alternativa de VDI. VDI significa Virtual Desktop Infrastructure, una infraestructura d'escriptoris virtuals pensada per l'educació. I per nosaltres és molt important el dir que d'on venim, no? Venim de ser profes també, d'haver provat la solució moltes vegades a l'aula i així ens hem pogut personalitzar una eina que altres solucions comercials que són molt cares en general, com Citrix, com VMware, com Azure, doncs no estan pensades tampoc per un entorn educatiu. Llavors nosaltres ens hem focalitzat molt en donar aquest entorn educatiu. Val? Tenim solucions per diferents tipus de mides, perquè també el que passa és que les solucions pensades no, de forma comercial moltes vegades no pensen en l'escola petita o en l'institut petit. No? Llavors podem anar des d'instituts molt petits com a la implantació ara que estem fent amb la Generalitat, que està funcionant al cloud en mode servei, no, per un munt d'estudiants. Llavors la idea és tant que pugui funcionar en diferents àmbits. No sé, ens ha escrit gent que l'ha provat a escoles de Brasil, que s'instal·la el software, no, i el proven allà, doncs, que serveixi una mica per tot. I després, res, faré tres slides molt ràpides, perquè com estem en una part d'educació, no, doncs avantatges docents seria que l'alumne des de casa pot fer servir les mateixes eines que fa servir al col·le, que això moltes vegades és molt complicat i també hi ha una bretxa tecnològica, no, perquè t'obliguen a casa a fer servir programes per aprendre, sobretot a estudis una mica més avançats. No? L'escriptori i les pràctiques, no? Doncs poden quedar associades amb un escriptori i també tens el control remot, per exemple, això són coses que no tenen les eines normals, com és aquí podem anar a fer desplegaments i nosaltres podem fer un desplegament i podem veure, doncs, no? Controlar els escriptoris dels usuaris, arrencar-los, parar-los, tenim aquest control sobre el que podia fer l'alumne, per exemple. Val? Podem doncs, aquí arrencar un o el que sigui. I tenim, no? Podem anar veient com els alumnes també treballen directament amb els seus escriptoris que poden tindre dintre de casa o els podem tindre a l'aula. El que jo volia explicar és que el fet de nosaltres tindre el control del desenvolupament del software ens permet fer aquestes coses que si se les demanéssim a una gran empresa segurament no ho faria, perquè mai li sortiria a compte fer aquest software per un docent. I també ens adaptem amb el que es demanen. Doncs si arriba per nosaltres és molt, molt xulo la dinàmica del software lliure, el que genera que és que un professor que fa servir l'eina, per exemple, ara a un institut aquí de Catalunya, doncs ens envia un comentari, escolta, per què no penseu de fer això i poseu un botó aquí i no m'agrada tal com està? No? I aquesta interacció jo crec que és també la que fa que la comunitat doncs, ajudi a desenvolupar un software d'una manera que a tothom li va bé. No? Per nosaltres això és molt enriquidor i és també una de les raons per les quals ens dediquem a això. Com vaig de temps? A veure, torno. Un moment. Després, com connectem escriptoris remots o escriptoris virtuals que estan corrent en un servidor
que és molt potent, per exemple, imaginem-nos una màquina que, sé, que pot valer doncs, igual no? 12.000 euros, que val un pastizal, però allà estan corrents els diferents escriptoris dels alumnes. Com els connectem amb l'aula real? Doncs el que fem és que integrem també en xarxes virtuals i en diferents opcions que aquests escriptoris virtuals es puguin treballar amb entorns reals. Per exemple, podem fer servir que una impressora 3D que està treballant a l'institut, que normalment la tenim apagada durant moltes hores del dia perquè ningú la pot fer servir, no? Doncs la podem deixar connectada per la nit perquè una altra des de casa la pugui fer servir des d'un escriptori virtual. Llavors també hem fet molt d'esforç a poder integrar amb les aules reals el que és els escriptoris virtuals. De cara al professor, canvia també el paradigma de com fem les classes quan ensenyem una mica la tecnologia, perquè el que donem és que jo et dono un escriptori, un Windows, un Ubuntu, tens un Ubuntu i dius, vale, pues instal·la el software que tu vols. I li donem llibertat al professor perquè instal·li el software que ell vol, generi una plantilla i la desplegui als seus alumnes. Això també és un canvi, diguéssim, a l'hora de com normalment es funciona amb la informàtica en les escoles. També s'integra amb el Moodle i estem treballant amb un plugin gràcies a la col·laboració també de Tresipunt, que després ho explicarà, no? Per fer integracions amb les eines, diguéssim, de learning. I hi ha un altre avantatge que també volia transmetre, que és també a nivell de centre es dediquen moltíssims esforços a mantindre tot l'entorn informàtic dins d'un centre educatiu. Llavors, tot aquest esforç, nosaltres creiem que amb una eina com aquesta et treu feina perquè tu pots personalitzar per cada alumne l'escriptori de treball amb el qual vols que aprengui. També el fet de la mobilitat, perquè tu pots tindre el teu ordinador, no?, connectat amb un escriptori virtual, és igual si estic al despatx del professor, si me'n vaig a una aula, si me'n vaig a casa, llavors això dona mobilitat. I una altra part que a nosaltres ens agrada molt, que és la part d'estalvi i la part de ecològica, diguéssim, del projecte, que és que el consum d'un ordinador durant 4 anys seguits, engegat 24 hores al dia, és el mateix que el que costa a nivell de huella de petjada ecològica la fabricació de l'ordinador. O sigui, és a dir, el fet d'estar canviant el software té una petjada ecològica molt important. Llavors, si nosaltres aconseguim allargar la vida útil, doncs també pensem que és un avantatge, no? Llavors, per exemple, ara estem agafant ordinadors de fa 8 anys que són molt petits, que, no? I els estem podent reciclar, perquè si allargues la vida útil d'aquests ordinadors, al final tu t'estàs connectant contra una web on tu tens l'accés a l'escriptori i tu treballes en allà, vale? És un altre avantatge que veiem. El fet de poder reciclar equips vells, per exemple, nosaltres a Euskadi hem fet exàmens de 3D, movem preses de 3D amb una Raspberry Pi connectada amb un monitor. La Raspberry Pi consumeix 2 watts i estàs movent un 3D. Per què? Perquè en realitat tu el que estàs movent no és el teu ordinador, sinó un ordinador remot on està tot el hardware, no? I també pensem que això també té les seves avantatges. I que si voleu contactar amb nosaltres, pues que estem a GitLab. La idea és tant que també sigui fàcil d'instal·lar. Podeu provar directament d'instal·lar el vostre software al vostre ordinador, si teniu un Linux i una mica de coneixements, però no molt, eh? En seguida podeu provar-ho. I també doncs, reivindicar una mica, finalment, el que hi hagi un teixit, no?, d'empreses o de gent, com ara veureu, no?, doncs que apostem també per fer software lliure aquí, que és algo que no és molt habitual, de fet no hi ha tants projectes, i que pensem que també aquest punt de proximitat, aquest punt de generar economia local, també per nosaltres és algo que volem posar en valor. No sé si m'enteneu una mica. El sentit de sí que es pot fer, no?, et pots plantejar fer coses, o almenys per nosaltres, que ens semblaven molt complicades, com muntar una alternativa de virtualització, i es pot fer, i bueno, aquí estem lluitant perquè, no? I com ens guanyem la vida? Doncs ens guanyem la vida doncs, fent suport, no? No? A les diferents instal·lacions i també doncs, ajudant a que els diferents centres doncs, puguin muntar la solució que tu vols. Bueno, ja està, una mica la presentació. Doncs res. Vereu que paulatinament, quan veiem quant talent tenim aquí i com tota la licitació pública se'n va a mega coses que no són ni catalana, ni espanyola, ni tan sols europea, és per plorar. Passem a la següent persona, Pau Plana de Tresipunt, que també van ser els primers en guanyar, o sigui, Isar i Tresipunt van guanyar conjuntament la primera licitació del DD i són ells que van iniciar el desenvolupament.
Tot teu. Gràcies. Bueno, bona tarda, buenas tardes, bon apremidí, a Raja León, good afternoon, good, el sueco es complicado, Fermidac, buenas tardes, ya está, bueno, pero se saluda. Bueno, si m'he deixat algun idioma, ho sento. Ho sento també pels companys de traducció, que els he fet dir good afternoon 25 vegades, però per la resta, bueno, pues vaig a començar, vale? Soc el Pau Plana, cofundador de 3i.punt, vale? Socis, som tres socis. I bueno, som una empresa de desenvolupament que vam començar el 2004 com una empresa de desenvolupament amb eines de software lliure. El que intentem fer és agafar eines que ja existeixen al mercat i adaptar-les als projectes que anem trobant. O sigui, som una empresa de servei, no tenim un producte com els de Isart. I bueno, una mica per resumir així, som partners de Moodle. Ara mateix estem bastant involucrats també amb l'IMS Global, que ara es diu OneEdTech. També som part de l'EduTech Cluster, de CatPL, des de bastant al principi. I bueno, ens agrada pensar, no, que fem artesania informàtica, no? O sigui, que agafem els projectes, els personalitzem molt i busquem la manera d'adaptar-nos al que necessiten els nostres clients. Vale? Una miqueta, bueno, com he dit, vam començar el 2004. El 2008 vam començar a col·laborar amb la UOC amb diferents projectes i això ens va fer encaminar cap al món de l'e-learning. Des del 2017 som partners de Moodle i ara mateix, pues, bueno, som un munt de coses aquest 2022. Vale? Una mica els projectes que tenim, vale, això són clients de referència, però crec que en aquest cas el que m'agradaria destacar serien aquests. Vale? Sobretot treballem amb universitats, amb centres educatius. Sobretot treballen també més la part de professors, de formació als professors, per exemple, dels maristes del Mediterrani, doncs, tota la plataforma de formació dels professors i també la creació dels continguts i el disseny dels continguts de formació, doncs, l'hem fet bueno, col·laborant amb ells. Hem tingut també la sort de poder treballar en projectes com de la UNESCO, fent un entorn de mapeig d'ecosistemes educatius. Vale? Estem implantant-lo ara a Ghana. Amb diferents editorials treballem sobretot amb temes d'estàndards, vale? Per poder que puguin portar els seus continguts a totes les plataformes dels centres, siguin les que siguin, sempre que facin servir estàndards. Per exemple, Google Classroom no fa servir estàndards. Bueno, fa servir els seus, que també estan d'allò. També tenim un projecte amb la Unió Europea, vale? Que es diu, bueno, amb la part del Climate Kick, que hem fet un curs sobre conscienciació del canvi climàtic pels nens. Aleshores, això és un contingut que ha generat la Unió Europea i que és obert totalment i es pot consultar a qualsevol escola o centre que el vulgui, s'apunta al programa i es pot descarregar el contingut, que és un curs que més està, bueno, crec que està molt, molt ben fet i que està funcionant molt bé. Vale? És el segon any que ho fem. Venien d'una plataforma propietària, estaven bastant encursetats amb el que els oferia aquesta plataforma i els hem muntat una plataforma amb Moodle, amb Moodle Workplace, en aquest cas, que, bueno, que els hi permet, pues, arribar a, sembla que estem en 12 països diferents de la Unió Europea. Per exemple, amb IED, que és un institut de disseny, aquí, bueno, m'agradaria un moment també parlar del tema de Moodle. Vale? Això són majoritàriament projectes de Moodle, tot i que toquem altres eines com, bueno, WordPress o altres, sobretot amb open source. Del que la idea, no? De que Moodle és lleig, és farragós, és complicat de fer servir. Bueno, això possiblement és perquè no teniu el partner adequat. Si algú em vol, bueno, doncs aquí estem. Vale? A IED li hem fet un canvi de cara totalment al Moodle, és un institut de disseny, per ells la visualització del Moodle és realment molt important i el vam modificar del tot. Vale? O sigui, és una qüestió de que el projecte estigui ben pensat i que s'adapti a les necessitats de cadascú. Evidentment, Moodle ofereix el bo que té a l'open source i per això ens agrada tant treballar amb eines open source. No? Com deia, la personalització pot arribar a ser extrema. O sigui, pots agafar el software, desmuntar-lo i fer-lo exactament com necessites. Agafar només aquelles parts que t'interessen i potenciar-les, i les que no t'interessen tant per aquell projecte, pues, obviar-les. Tot això, pues, ens permet fer projectes realment molt interessants i que al llarg dels anys, pues, bueno, realment hi ha alguns dels quals podem estar orgullosos. Vale?
Suposo que per això i altres coses, l'any passat Moodle ens va considerar com el partner amb més contribucions open source d'entre els partners, no diria del món, però d'entre els partners, que sé que n'hi ha per tot el món, i bueno, també és, algo que, bueno, és un premi que m'agradaria destacar. I bueno, després de parlar tant de nosaltres, la nostra història amb el DDEV, amb el projecte, amb la Simona i amb la Madis, vale, que són els que primer es van conèixer. Vale? Ens vam conèixer a l'OpenEdTech, des d'unes xerrades que es van fer després d'una Moodle Mood Global que va haver-hi a Barcelona l'any 2019. Allà es van ajuntar un munt d'empreses i d'agents d'open source, vale, entre les quals hi havia el Fred i el Martin i bueno, altres empreses d'open source. I la idea era pensar en per què les eines d'open source, tot i que n'hi ha que són molt més potents i molt millors, com per exemple Etherpad, ha demostrat que és molt més fàcil que un Drive o Moodle, que pot tindre molta més potència d'adaptació que un Classroom, perquè realment, en segons quins sectors, no, doncs costava tant de tirar-los endavant, no, aquest tipus de projectes. Vam estar que un dia pensant i donant voltes i tot, i cadascú aportava el seu, i al final el que es va determinar és això, no? que sobretot el que li falta és una miqueta ser una mica sexy. Vale? O sigui, l'open source està molt bé, però li falta ser una miqueta que de cara a l'usuari sigui realment potent i sigui fàcil i sigui que canviem, no, aquesta mentalitat de que és algo complicat. I la idea era, bueno, pensar com, de quina manera podíem fer-ho. No? Molt, la Simona i la Madi ja feia temps que ho pensàvem, però bueno, ja va arribar això. I al finalment, el 2021, sembla que va ser la primera licitació, a finals del 2020, vale, vam començar a treballar, doncs es va aconseguir el finançament del projecte. Durant el 2019 i 2020 es va estar donant voltes de quines eines fer servir, com pensar-hi tot, però bueno, tot el que ens vam arribar a poder començar el projecte ens vam posar a picar. Vale? Això, com que és un PDF, el GIF animat no es veu, però són les mans que treballen soles. I ara mateix la situació del projecte, vale, és que estem en un pla pilot, que estem fent funcionar amb 11 centres, més dos que arriben al setembre, que els hem fet el desplegament i ja està totalment desplegat, falten ajustar un parell d'eines i acabar de fer les formacions, i que esperem que sigui l'inici bueno, d'un projecte que realment estigui aquí per millorar una miqueta el món on vivim. Moltes gràcies. I doncs després, una de les coses que, no, que em deia, no, hi ha molts talents i de fet no n'hi ha prou, no? Amb tota la feina que això comporta, s'han hagut d'afegir més equips de gent perquè bueno, refer tot això no era suficient i no és fàcil, de fet encara més gent, o sigui, el projecte continua buscant gent amb talent perquè tenim més feina de la que el temps de 24 hores de totes aquestes persones i la dedicació li pot dedicar. Eh? O sigui que en realitat estem generant una demanda i encara falta gent, o sigui que serien llocs de treball, etc. I doncs els següents que s'incorporen són Andrés i Madix. Ara primer començarà a parlar Andrés. Andrés parla és membre d'EXO, Expansió de la xarxa oberta, exacte. I nada, tot teu. La Simona m'acaba. Està funcionant? Sí, no? Sí. Hola. Sí, perfecte. La Simona acaba de fer un spoiler perquè jo us anava a dir hola, sóc l'Andrés. A internet em coneixen com Mivenham i estic aquí com a membre del grup d'EXO Servers de la EXO. Llavors, què és la EXO? No? La primera pregunta. Doncs EXO vol dir Associació per l'Expansió de la Xarxa Oberta. Som una associació de la ciutat de Barcelona. Com a tal, fem part del teixit d'economia social i espero transformadora, una cosa que em van ensenyar els companys bascos ahir, de la ciutat. Es va crear a l'any 2007, és una entitat sense ànim de lucre i és una entitat sense massa salarial. La part de la xarxa oberta, del nom d'EXO, vol dir que som un operador de telecomunicacions registrat. En Espanya, per fer segons quines coses, cal que estiguis registrat en un registre
mercat no sé què, no sé què, i també som membres de Catnix. Això, qui sàpiga una mica com funciona internet, sabrà el que és un punt neutre d'internet. Perquè ens fem una idea, és un lloc on diversos proveïdors d'internet poden fer, poden dir, escolta, m'interessa connectar-me amb tu i que el tràfic em surti una mica més barat. I aleshores és com si, entre cometes, tiressin un cable per connectar-se entre ells. També som membres del RIPE, qui sàpiga una mica de què va, ho explicaré malament, però és una simplificació. És un organisme administratiu d'internet. I és qui s'encarrega d'administrar tot el tema de les IPs a l'espai europeu. I una de les més importants, que de fet és el motiu pel qual va néixer l'EXO el 2007, és que forma part de GIFINET. El projecte GIFINET és un projecte que bàsicament porta el tema de la xarxa lliure, oberta i neutral dintre del seu ADN. És el motiu pel qual es va crear l'EXO. Què vol dir xarxa lliure, oberta i neutral? És una xarxa en la qual qualsevol persona es pot interconnectar. Això potser, si després teniu dubtes, el meu company Pedro de l'EXO ajudarà a esclarir-ho, que ho coneix més bé, i que hi ha maneres d'intercanviar tràfic entre qualsevol persona operadora. I en particular, en aquell moment, quan va néixer GIFINET i l'EXO, el que passava és que hi havia molts pobles, encara passa, als quals no arriben les connexions d'internet majoristes. No? Com si diguéssim Movistar, doncs no arriba Telefònica fins allà amb un cable de fibra òptica perquè no solta compte, no solten els diners. Llavors, una cosa que es feia molt, que encara es fa i funciona molt bé, és el tema de posar antenes. Aquesta foto que veieu aquí és una antena. Aleshores, a l'altra banda de l'antena es posa una altra antena. I aquelles dues antenes s'apunten l'una amb l'altra i és com si tinguéssim un cable, bàsicament. I aquesta cosa ens permet portar connectivitat d'internet a llocs on normalment no arribaria. I és una cosa bastant barata d'instal·lar perquè no cal que tirem cables, funciona força bé, i és una cosa que s'està portant aquí des de fa molt. Aquí vol dir a Catalunya, en general, és un projecte bastant conegut a nivell mundial. I aleshores, entre coses que fa l'EXO, que en fa moltes, i és un projecte molt difícil de descriure, és un servei de connexió a internet o a GIFINET per ràdio. A part d'això, clar, conforme es van anar afegint connexions d'aquest tipus, va començar a caldre tenir una infraestructura digital, que vol dir uns servidors, uns llocs on fer les interconnexions, etc. I, per tant, va anar creixent el que és la dotació d'infraestructura digital de l'associació. Amb el temps, aquesta infraestructura ha anat mutant. Ara, això d'aquí és una foto d'un supernode que tenim en un data center a la ciutat de Barcelona. I és una mica... ja és una infraestructura que tenim mancomunada en un data center de Barcelona. Mancomunada senzillament vol dir que és una infraestructura que d'una altra manera l'EXO no s'hagués pogut pagar, però la compartim amb diverses entitats que també els cal algun tipus de computació i tenim uns drets a ús per segons quines coses. No? L'EXO, per exemple, com que s'encarrega d'administrar la part física i de software i tot plegat, doncs té un cert percentatge d'ús. I amb tot això, com que ara tenim una connexió en un data center, que vol dir que és una connexió boníssima, estem allà interconnectats amb tothom, podem oferir fibra òptica. I això ho fem amb la xarxa física de tercers. Ara veig que m'he deixat... me l'he saltat. Molt bé. Us volia ensenyar aquesta foto, que és l'explicació de per què fem servir fibra de tercers. Aquesta foto és de Barcelona. És una foto d'una notícia de la Comissió de Mitjans, Comissió Catalana de Mitjans Audiovisuals, que es titulava El cablejat fa malbé el patrimoni. Veieu aquí una, dues, tres, quatre, si no em descompto, caixes de cables de fibra òptica. Això no seria necessari. En un país amb una regulació més bona o en una ciutat amb una regulació més bona, com ara Zurich, penseu, estic parlant de coses capitalistes, no, Zurich té la seva fibra òptica, és pròpia, és de la ciutat de Zurich. Hi ha una fibra òptica que s'ofereix per als diversos proveïdors. Tu no contractes fibra òptica amb la ciutat de Zurich, tu contractes amb un proveïdor que alhora li paga la ciutat de Zurich per fer el manteniment i el desplegament de la fibra òptica. Bueno, la ciutat després li paga algú per fer el desplegament, però ens entenem. I aleshores per això fem servir xarxa física de tercers. Entre altres coses, no ens ho podríem pagar. Som una associació, he dit que som sense ànim de lucre i no tenim base salarial, no podríem fer-ho. Però sí que podem donar accés amb fibra òptica
d'aquesta manera. És una cosa força interessant. A part d'això, nosaltres fem projectes socials. Potser us sona Cap Estudiant Sense Internet. És un projecte que em sembla que és principalment a la zona de Mataró, sí? On es donen uns punts d'accés per a la gent que té unes credencials estudiantils i poden accedir a internet allà on hi hagi un punt d'accés d'aquest tipus. També durant la pandèmia vam fer programes diversos de portar connectivitat a famílies vulnerables. Un dels projectes més importants de l'associació és la xarxa de ràdios comunitàries de Barcelona, que això està fortament finançat per l'Ajuntament de la ciutat, i participem moltíssim de qüestions de programari lliure i, com us deia, l'EXO és un projecte molt difícil d'explicar perquè es fan moltes coses. Per tant, aquí hi ha un llistat molt llarg d'altres coses. A part d'això, també és una comunitat. L'EXO és una comunitat de compartició de coneixement, d'experimentació tecnològica i és una xarxa humana de suport. De suport ho he deixat així perquè és tan moral quan les coses no funcionen com tecnològic quan necessites algú que tingui una certa expertise en un tema concret que es pugui parlar amb aquesta persona i que t'ajudi a sortir una mica del pas. No? I com hem participat en el DD? Doncs amb el Big Blue Button, que no m'entendré explicar-ho perquè ja ho ha fet abans aquesta persona fantàstica, CEO d'aquella empresa que desenvolupa principalment el Big Blue Button. Estem a la versió 2.4, si algú li interessa. La 2.5 ha sortit fa massa poc i encara no hem fet l'actualització, però estem en les últimes. I per què? Per què tenia sentit que participés l'EXO aquí? Doncs, com mencionava la Simona, fa falta temps humà, de mans, per fer coses. I resulta que l'EXO, en l'època de la pandèmia, potser una mica abans, si no m'equivoco, amb iniciativa del Pedro, va començar a experimentar amb aquest tipus de plataformes. Ja vam muntar el nostre primer Big Blue Button, el tenim muntat en un data center a Barcelona, que això a nivell de videotrucades, que no és tot el que fa el Big Blue Button, però és una part important, doncs la ubicació física és important. No ens oblidem que la informació ha de viatjar i que literalment està limitada per la velocitat en què puguin viatjar les coses. No? Per tant, és un factor important. El fet que estigui a Barcelona per escoles de Barcelona és bastant útil. Tenim una gestió totalmente automatitzada del Big Blue Button i això també és una cosa bastant útil perquè vol dir que una sèrie de personalitzacions que necessitava, que es van detectar que es necessitaven per les escoles, no només se'n beneficien les escoles, sinó que a partir d'aquí es poden muntar moltíssimes instàncies amb exactament la mateixa configuració. És una cosa molt interessant. I ja cap al final del projecte, del DD, vam començar només amb el tema del Big Blue Button, i ja cap al final, no sé, algú que hagi fet un projecte força gran sabrà que sempre passen coses en un projecte gran i hi ha coses que les deixes una mica pel final i llavors hem ajudat en tota aquesta part del final de fer una revisió general, de fer una posta a punt per ensenyar-vos a vosaltres el codi, per dir això és el que tenim, i per millorar tot el procés d'instal·lació, que sigui una cosa bastant senzilla per fer. I amb això us agraeixo molt. Aquestes presentacions estan aquí online en aquest enllaç i teniu enllaços a fons a coses diverses i quan sortiu d'aquí podeu anar a associar-vos a l'EXO, que ja veieu que fem coses molt boniques. Gràcies. Per últim hem deixat a Madish. Madish és una, amb mi i altres companyes i companys, és fundadora d'Xnet i en Xnet durant molt temps ella és l'única que en sap de tecnologia. I nosaltres, sent una organització de referència, molta gent Madish s'ocupava de tota la infraestructura d'Xnet i després molta gent demanava ajuda a Xnet per la seva infraestructura i ha començat a ajudar més gent i més gent i més gent i fins que això se l'ha escapat de les mans i ha hagut d'obrir la seva pròpia empresa que es diu Madish i ella és la jefa i CEO de Madish que és independent d'Xnet i doncs Madish també ha contribuït, ara justament s'ha incorporat també al DD, que abans no estava fent la part de desenvolupament de DD, però ella us explicarà millor. Endavant. Merci, Simona.
Pues aquesta coincidència Madish-Madix realment és per falta de fantasia, o sigui, no és un autobombo, eh? És que, i de fet, bueno, aquí, així, tenia que ser provisional i res, hem tingut altres coses a fer i s'ha quedat ahí i ja està. Però bueno, com deia la Simona, aquest projecte que ja porta funcionant des del 2017, que ja són anys, va néixer perquè havíem detectat com la falta de... Nosaltres treballàvem molt amb l'àmbit activista, com deia ahir Simona, d'educació no sabíem gaire, no? Llavors, però en l'àmbit activista sí que vam detectar que la gent que estava muntant campanyes i fent, fins i tot treballant amb dades, llavors dades sensibles, estava fent servir pues, les eines del mal, per així dir-ho, no? O sigui, de les grans corporacions i tal, i clar, i nosaltres li dèiem, ui, no pots fer això, i ells deien, vale, i què fem? I, ah, no ho sé, saps? Bueno, t'hauries de muntar un servidor, tenir un sysadmin, fer això, instal·lar aquest, i clar, era inviable, no?, a nivell de temps i tal. I llavors, i venien a mi a demanar-me, pots fer això? I jo, clar, no tenia més temps. I llavors he dit, mira, aquí s'ha de solucionar aquest tema, vam a fer un sistema automatitzat que es desenvolupi un cop i que pugui valer per molta gent. No? I així vam començar això. I sobretot, hi ha un tema, jo no sé si es llegeix, però ara us explico, que... faltava sobretot el tema del correu electrònic. És a dir, hi ha molt software lliure que, clar, com dèiem, una cosa és que hi sigui allà i una altra és tu habilitar la infraestructura perquè funcioni, amb el manteniment, la seguretat, etc. Però després hi ha un tema que a Espanya ningú es vol menjar el marró de portar els correus. Per què? No és que sigui complicat muntar un servidor de correu. El tema és que després, que si l'espam, que si no, m'entra massa spam, ah, no m'entren els correus, no arribo jo a l'inbox i vaig a spam. Aquest és el marró, sí? Llavors, clar, nosaltres a Madix sí que oferim correu. Per què? Perquè aquest, a nosaltres ens angoixa aquest slide. Aquest slide diu que la primera, ahí a dalt, no sé si el llegiu, podeu llegir, posa Google, Gmail. Després Yahoo, això és vell, eh? Perquè jo estic segura, té uns anys aquest slide, que ara Yahoo crec que ha anat més avall, però bueno. La cosa important d'aquí és que el Gmail és el correu que més es fa servir. I la línia blava està indicant la gent més jove. Això indica que la tendència a que aquest diagrama tingui encara més, sí, més diferència és a pujar. Clar, amb el Gmail, o sigui, si tu ofereixes el correu, un cop estàs loguejat, ja estàs dins d'aquest gran món, no? Estàs tota l'estona identificat, etc. I, clar, sortir d'ahir és molt més difícil. I per això que hem dit, és molt important que existi una forma de poder gestionar el teu propi correu. I llavors, la nostra filosofia de fer això va ser no volem muntar una alternativa al Gmail, perquè, què passa? Mira, això és un llistat no complet d'empreses propietat d'Alphabet, que seria Google. Sí? No és complet perquè la Wikipedia ho diu i perquè no m'hi cabia... No he sabut fer-ho complet amb la captura de pantalla, perquè veieu? Ahí està trencat, o sigui, és immens, sí? I això també és vell, segurament que ara més gran. Llavors, la idea és, si ara fem una alternativa a Gmail que es digui MyMail, sí? Però amb la mateixa filosofia de tecnologia, és a dir, tu delega'm a mi les coses i jo ja m'encarrego de tot i tu tranquil·let. Pues clar, demà arriba Gmail i em compra i jo ja tinc que tornar a començar de zero, sí? Llavors, la filosofia amb la que hem construït Madix és que la persona sigui no només soberana i propietària de les seves dades, sinó també de l'eina, del programari. I això només es pot fer amb programari lliure. Llavors, Madix el que fa és oferir, facilitar tot el procés d'instal·lació i ser transparent, en el sentit que la gent, quan
fa servir Madix pot accedir com a superadmin, superdiós, a tota la seva infraestructura. No hi ha secret. El que jo estic comptant es pot comprovar. Sí? No és una capsa oscura i tal. El qual favoreix, també facilita, si jo moro demà, perquè demà jo m'aniré a fer un viatge la setmana que ve en avió. Ha. Si moro, i què passa? Tu et quedes sense allò? Doncs pues no. Tu pots agafar la teva cosa i dir-la, mira, pobreta, ja no hi és, però mira, la podem instal·lar en un altre lloc, tot això. Sense l'esforç de fer una migració d'estructura de dades. Sí? Hi ha una cosa, que tot això està molt bé, però jo abans he dit que fem servir com eines d'automatització. No? Després, si tinc temps, que no sé si m'estic allargant molt, tu pots, o sigui, l'automatització té un problema, almenys per al que nosaltres volíem aconseguir. Que nosaltres el que volíem aconseguir és t'oferim i et facilitem les coses, però jo no vull tenir accés a les teves dades, són teves, jo no vull poder accedir. I clar, el sistema d'automatització en aquest sentit són una mica invasius perquè sí, necessiten accedir al sistema per poder-ho configurar, etc. I nosaltres li hem donat una mica la volta i fem servir tecnologia molt sòlida, no hem inventat res, però sí que li hem donat la volta com l'implementem de forma que no necessitem tenir accés a les dades i als servidors que provisionem. Són els mateixos servidors que diem que siguin els clients que, si volen, fem servir el nostre repositori i receptes i d'aquesta forma poden baixar-se la recepta d'instal·lació, la recepta d'actualització, etc. etc. Aquí jo això no ho explic, però bueno, una mica per als que és el que fem servir, però és una mica més el flow, no, tècnic de com funciona això. I això seria la interfície perquè hem desenvolupat una interfície gràfica que permet que tot això succeeixi. Passi, no? És a dir, pues, instal·lar coses, mantenir el meu servidor, aquí hi ha algunes aplicacions, hi ha molt més, ara tenim com 20 aplicacions disponibles, mira, hi està Etherpad, hi ha més coses. Llavors, vam fer, clar, nosaltres donem molt servei a, com deia abans, a empreses també, però també a grups activistes, amb la qual la seguretat, que sempre és una preocupació, encara més ho era. Llavors vam fer una auditoria de seguretat, però interna. És a dir, ens hackejaven estant ja dins, per així dir-ho. O sigui, que ens han mirat tot des de dins. Llavors no era intentar penetrar el sistema, sinó estant ja dins. I això ens va encantar perquè realment ens ha permès no només arreglar coses, sinó afegir coses que no eren bugs de seguretat, però sí coses que faltaven. I llavors ara és com una cosa superblindada això a nivell de seguretat. I oferim també l'actualització no només de les aplicacions, sinó de tot el sistema operatiu. Sabeu que el sistema operatiu pues, passes de Windows 9 a 10 o de Debian 9 a 10 o el que sigui. I clar, això també, que és molta feina perquè has de diguéssim, tenir en compte molt aspecte, això també està inclòs diguéssim, en el nostre mecanisme. Aquí estem. Aquest dibuixet m'agrada molt perquè vol dir que estem contínuament treballant, s'entén, no? És en continu desenvolupament la cosa, sempre els settings estan així com girant. I res, jo crec que he dit tot. Ah, bueno, una cosa, no, m'he oblidat, una cosa important, bueno, que senten aquí, que posa GitLab, ahí és on està tot el codi que produïm, que també està obert, disponible per tothom, bueno, i que així esperem que sempre sigui, no només ho tenim clar, per diguéssim la tendència en general, i en quant al DD, el que adivineu què estem fent del DD? Pues el marró que ningú es vol menjar, que és el correu, justament. No? Com no? I bueno, ja està.
Gràcies. Naturalment, com a Xnet, la part tècnica de dissenyar el pla de digitalització democràtica l'hem fet amb Madish i Madish m'ha dit, d'acord, m'hi fico, però no vull fer res. Jo aporto, us ajudo a dissenyar tot el que voleu, però no m'emboliqueu en aquesta perquè tinc massa feina, no et preocupis, no serà. Això no passarà. No passarà, no passarà, no passarà, i no hem trobat ningú, perquè realment la part, el que dèiem ahir, l'atrofiament del servei, com el Gmail és gratuït, ja no hi ha empresa que dediquen a treballar aquest tema, és molt difícil trobar qui vulgui i doncs Madish ara fa poc mesos l'hem obligat, pràcticament obligada, a ser part també del DD. Doncs després de parlar tant del DD us ho ensenyem un moment, no? Qui t'hi poses tu? Tenim tant un vídeo com ho podem fer live, perquè el problema, la dubte, és que aguanti la connexió, perquè per exemple en aquest moment està caigut l'streaming. O sigui que si no funciona per fer-ho live, també tenim un vídeo, però en principi ho fem live. Ho farem amb live. I res, he de dir alguna cosa abans? O no, estic cobrint. Presento l'eina ràpida, sí, no? I després el DD, sí. No, però sí. No, per tenir una mica de context. Hola, de nou, una mica de responsabilitat, després de parlar tant d'això, ara... però bueno, vaig a ello, vale? Sí, vinga, va. Bueno, aquí està, primer us faré una mica de teoria, vale? per fer-vos esperar una mica més a veure l'eina en funcionament. És bàsicament perquè tingueu el concepte global del projecte i tot, vale? DD és un workspace educatiu generat en el marc del Pla de Digitalització Democràtica d'Xnet, bla, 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 bla. Vinga. Les eines que té, vale? Les principals, n'hi ha bastantes més, però bàsicament seria Moodle, WordPress, OnlyOffice, BigBlueButton, Nextcloud... Falta correu. Etherpad, el correu, ja sí, però... Ja no començo bé ni a la primera diapo, vale? Ho sento. Bueno, està tot muntat amb dockers i tal, vale? Clar, aquí la idea, vale, com dèiem abans, vale, era com fer que tot això funcioni d'una manera uniforme, que sigui agradable per l'usuari i tot. Vale? Aquí la feina inicial que vam fer amb Xnet, amb la Cecília i tot, de recollir totes les necessitats que de molts professors i centres que es van involucrar en el projecte de manera inicial, era com fer que traslladar, no?, aquestes necessitats a algú que realment fos útil i aprofitant les eines, pues, poder-ho fer, no? Perfecte. Sí, sí, aquesta part és teva, vull dir, no? No, volia afegir també una cosa que és important que no dic. Nosaltres repetim l'esforç que fem sempre, que no volem que la comunitat... Yeah, it's green, but... Ah, okay. Nosaltres diem sempre això, no? Que no volem que torneu a haver d'aprendre una altra cosa, perquè això no és sostenible. Per la qual cosa també vam fer des del disseny un gran esforç perquè la corba d'aprenentatge per passar-se d'una eina Big Tech a la que esteu acostumada, ara ho veureu, sigui molt poca, perquè una de les pors de moltíssimes del centre que volien participar és: nosaltres estem convençuts que hem de deixar la Big Tech, però ara posar-nos, a més, després de la pandèmia, tot això, posar-nos a aprendre una altra eina és impossible. Per la qual cosa, com ho fem? Per la qual cosa, hi ha hagut un gran esforç per part seva i de tot l'equip d'adequar això a que l'aprenentatge fos molt baix. Sí, dintre del que diu, no, vale, es va recollir amb 5 grans objectius. Vale? Una, que l'autentificació fos única. O sigui, que l'estem fent servir un munt d'eines totalment diferents. Si haguessis de recordar l'usuari i password de cada una, pues, muerte. Si abans de començar el projecte ja no serveix, no? Per tant, un login i cap a dintre. Login és usuari i password. Vale. Un menú genèric per accedir a totes les aplicacions. Vale? O sigui, no t'has de recordar ni de l'adreça, ni de tindre enllaços directes, ni res. Hi ha un menú que les engloba totes. És totalment personalitzable. Es pot canviar el logo, els colors dels enllaços, dels botons, la URL, absolutament tot. La gestió, vale? Tot el tema de la gestió d'aquestes eines, que també és algo que preocupa molt, doncs aquí també hem posat un focus molt important en fer-la fàcil, vale? En millorar
que tots els departaments administratius dels centres pues, tampoc no morin en l'intent de fer servir una eina d'aquestes. I després l'última és que per fer-ho realment potent, vale, ha de ser de creació àgil, o sigui, aixecar un DD ha de ser el més fàcil possible perquè així es pugui escalar a tothom i que si demà els amics d'Euskadi pues, volen el DD per ells, pues, puguem aixecar-los per tots els centres que tenen en pocs dies. Bueno, ja veurem. No, sí, es pot fer fàcil. Les característiques, vale? Sobretot millorar la UX, o sigui, l'experiència d'usuari ha de ser fàcil. Si hem si volem que tingui èxit, ha de ser fàcil d'aprendre, ha de ser fàcil de fer servir i no, la curva d'aprenentatge ha de ser totalment fàcil. La gestió d'identitats és única, vale? Aquí ja hi ha més tecnicismes, però bueno, bàsicament és que tots els serveis tenen el mateix sistema d'identificació, el desplegament ha de ser senzill, s'ha usat Docker i Compose, aquí els amics d'ISART és on van fer la feina més potent a l'inici. I després un altre tema que també evidentment importa i molt és el tema de la seguretat i la monitorització. Evidentment una eina propietària està allà blindada i saps que no els hi robaran les dades, passa molt més sovint del que ens pensem o el que ens diuen, però no passa. I en canvi en els sistemes d'open source pues això també és una preocupació, no? I estan tots els sistemes pues, totalment monitoritzats i segurs. Dos coses que vam crear, bueno, que, amb ISART també en aquest cas, que es van crear perquè no existien del tot, vale? Sobretot era la gestió d'usuaris centralitzada. O sigui, cada eina d'aquestes té una gestió d'usuaris. Clar, si volíem que tot es gestionés des d'un sol lloc, doncs necessitem una eina on si vols canviar un password, vols canviar els colors de totes les aplicacions, vols canviar els grups, doncs es va crear aquesta gestió d'usuaris. Aquí la gràcia i la cosa més interessant que té és que tu allà crees els grups, que serien les aules, i aquests grups es repliquen en totes les eines. O sigui, tu quan tens un grup per compartir algú en el Nextcloud, és el mateix grup que tens en el model. Si tu canvies un usuari de grup, l'has de canviar en aquesta eina de gestió centralitzada. No has d'anar tot arreu a fer-ho. I després la personalització de l'entorn. Vale? També pues, poder que el logo sigui el mateix a tot arreu, es va crear una barra de dalt, que la imatge de fons, els colors corporatius, pues, evidentment això també ho havíem de fer d'una manera personalitzada. I fins aquí la presentació teòrica i anem al lío. Bueno, però ahí. Sí, ara aquí, vale? Aquest és el login d'inici, vale? Aquí és on ta. El logo que veieu a dalt que posa Xnet, perquè aquesta és la instància d'Xnet, però aquest és el logo del que estem parlant, que tot els colors, etc, no és que tot porta Xnet perquè ja som mitòmanos totales, sinó que perquè no, perquè però el logo d'Xnet és el que es pot posar el logo que vulgueu del vostre centre o de la vostra comunitat o el que sigui aquest, i el color també, el color d'Xnet és fúcsia, però podeu canviar i el fons de pantalla evidentment també. Sí, inclús també en aquest cas el domini és de 3 i punt, però o sigui, evidentment el domini és el del vostre centre. Vale? Entraré a la instància com a professor, vale? Perquè bueno, crec que és el que més interessa ara. Ara ve quan em diu que m'he estat molt rato per obrir-la. Vale? No. No, és un tema de seguretat. Vale? Si li dones el login, i bueno, de fet he de refrescar la pàgina, i detecta que has estat molta estona per escriure-ho, també t'avisa de que ho hauries d'haver fet més ràpid. Perdona. Vale. Bueno, aquí el que veiem, vale, és la primera porta d'entrada, en aquest cas és l'aula, perquè jo he posat a la URL model punt el que sigui. Vale? Si hagués posat correu punt el que sigui, posaria el correu. Si hagués posat documents, posaria els documents. Vale? En aquest cas, bueno, hem preparat aquí una mica de cursos de mentira, vale? Perquè veieu una miqueta com va. Vale.
Com ha dit la Simona, el logo aquest es pot modificar, es pot canviar com vulguis, vale? Que tenim un menú que és totalment responsive, vale? Veieu que si la pantalla es fa més petita pots canviar la distribució dels elements. Aquí tenim el menú que us deia, vale? El megamenú, això ens fa accedir a totes les eines. Si us sona d'algú, és pura casualitat. Fitxers, vale? Seria el Nextcloud, el correu seria el de la Madix, formularis, enquestes, chat, calendari, webs, que seria una integració amb WordPress que hem fet bastant interessant, crec, i reunions amb BigBlueButton, perquè podem fer sessions amb BigBlueButton tant a dintre de les aules com en general per fer reunions amb els pares o amb qui vulguem. Vale? Aquí gestiono el meu perfil i aquí tinc... Ah, vale, perdona. Ah, sí. A baix tenim 6 elements, vale, que es poden ficar les URLs que vulguem. Vale? En aquest cas doncs, hi ha la web de l'escola, un accés al YouTube per si algú vol fer servir el YouTube, la Wikipedia, els elements que més es facin servir a l'aula doncs es poden posar aquí i són totalment personalitzables. Gràcies, Simona. Aquests dos aquí me'ls guardo pel final, vale? Perquè crec que és una part important. Vale? Després, en cada curs, vale, veiem que estic enrolat com a professor, quanta gent hi ha, si tinc alguna notificació, alguna novetat en aquest curs i per accedir-hi. Veus, aquí, per exemple, estic com a estudiant, doncs sortiria com a estudiant. Coses que hem personalitzat des de la vista dels professors. Vale? Tinc dos botons aquí, vale? Que en tinc dos perquè en aquest cas estic enrolat com a professor i com a alumne en el mateix moment en un curs, que són accessos a totes les tasques que tinc tant per avaluar com per entregar. Directament, no cal que entri en tots els cursos per veure totes les tasques que tinc per avaluar, sinó que aquí, de diferents cursos, vale, tinc tasques que els alumnes meus m'han entregat i que jo tinc que avaluar. Tot això és model, vale? Per tant, el procés d'avaluació i tot té tota la potència de model. Per entregar el mateix, si tingués tasques per entregar de més d'un curs, doncs aquí ho veuria, vale? Entrega per Nextcloud, en aquest cas el mateix curs, però tindria un accés directe a la feina, a la propera feina que tinc. Vale? Els cursos també es poden arxivar i destacar, vale? per marcar-los dintre d'on te toca. I finalment, per exemple, per crear un curs nou, vale? És algú que en Moodle doncs, has de fer bastants clics abans que ho aconsegueixis. Aquí hem afegit aquí un botonet que diu crear un curs nou. Aquí es posa un curs de... curs DD. Iepa, perdoneu. Aquí puc seleccionar la categoria de les que tindria. Puc decidir si està visible o no, perquè possiblement, com que encara no tindrà continguts, millor deixar-lo sense visible, però bueno, en aquest cas el faré visible. Crearé el curs. Yep. Perdoneu. I ja el tinc creat. Ja està aquí el curs creat, amb una estructura bàsica que hem previst que ja està creat, que per exemple és un enllaç directament a l'aula virtual específica d'aquest curs, que sempre estarà aquí, amb una sèrie de continguts i anuncis genèrics i unes pestanyes que ara passaré a explicar-vos en un curs que ja tingui més, vale? Més xitxa. Vale? O sigui que veieu que per crear un curs he trigat ben poc. Sí, genera l'aula virtual, com has dit, genera l'enllaç de BigBlueButton automàticament. Si no, també el pots generar per una altra banda, però si no, cada classe ja té per defecte un enllaç de BigBlueButton. Vale. Vaig a un curs. Dintre d'un curs. Vale? Els elements que hem fet, també l'estructura del curs també l'hem canviat bastant. Aquí, com que sóc professor i el puc editar, tinc un accés per editar-lo, tinc un accés per duplicar-lo directament, perquè tinc aquest curs i l'any que ve doncs vull començar amb un curs a zero, li dono aquest botó i se'm crea una còpia directa, o per borrar-lo, li dono aquí, el borro, ja està. Dintre del curs, vale, tinc 4 pestanyes. El tauler, que seria tot el que el professor vol destacar d'aquell curs en aquell moment, pot directament des d'aquí també crear una nota, vale? Nota, pot decidir amb els grups que hi hagin creats o per un alumne en concret que elaborar només a l'alumne en el seu tauler i comparteixo el comentari i aquí ja es veuria el comentari a dalt de tot, vale? El profe de 3 i punt diu nota. L'esborro i ja està. Vale. Després tinc la part de continguts, tot curs normalment té continguts. Aquí la part més interessant és que hem creat un menú per crear unitats des d'aquí. Per crear una unitat la puc posar en l'ordre que jo vulgui, escriure el nom del tema, però també serveix de filtre. Vale? Aquí veig les dues unitats que tinc. Si li dono a Unit 2, vale? Només veuria la Unit 2, tinc accessos directes tot el rato per navegar. Si tot el tema de navegació també l'hem millorat moltíssim.
Després, la part de tasques, que seria les entregues, la feina que tinc per fer. Vale? També estan ordenades separadament de les unitats. I després, en general, tinc totes aquelles accessos directes o continguts del curs o tasques del curs que jo he volgut posar en una, que són transversals en el temps. Vale? Un foro que es durarà tot el curs, tasques que són, per exemple, el projecte final de curs, doncs el poso aquí i no he d'estar pendent en quina unitat està ni res, i la classe virtual de Big Blue Button. Des de tot arreu també pots crear activitats o recursos, també d'una manera molt més àgil que amb el tema visual normal de Moodle. I una, per exemple, interessant, vale, és la primera integració que us ensenyo amb Nextcloud. Vale? O sigui, no només hem fet integració amb Single Sign-On, que vol dir, perdona, d'un únic login per tot, sinó que també entre les eines també estan entrellaçades. Si jo vull crear una tasca... Bueno, espera, perdoneu, en aquest moment crearé un fitxer, vale? I el vull crear directament en el Nextcloud, vale? Pues jo dic crear un fitxer a Nextcloud, o sigui, no pujar-lo des del meu ordenador perquè ja el tinc, sinó que el vull crear a Nextcloud, aquí, com que encara no havia entrat, fa l'autentificació i directament entro al Nextcloud i ja estic a dintre, vale? I aquí tinc tots els que tinc creats, però inclús també puc crear una carpeta nova des d'un... des d'un template, un etherpad, qualsevol tipus de document, el creo aquí i també puc decidir aquí els punts per compartir-los, vale? Si el vull compartir doncs només amb el grup o amb la persona que sigui. Després, quan entri al Nextcloud, us explico més a més nivell. Vale? I bueno, de la part de curs, jo crec que... Bueno, sí, la part d'edició de curs, vale? De Moodle també hi ha un botó ja d'edició de curs, que també és una miqueta a vegades confós si estàs editant o no. Aquí tenim el botó d'editar i veureu que la visualització canvia pues, d'una manera bastant més radical i estàs segur que estàs editant el curs, no estàs veient-lo ni res. Vale. Però què passa si... Vale, això ja està molt bé, vale? Hem facilitat crear els cursos i tot, però hòstia, el meu core fa servir Classroom. Ah, fàcil. Tu vols importar tots els teus cursos des de Classroom cap a DD, doncs li dones aquest botó d'aquí, màgic, i aquí t'explica com fer-ho. Vale? És tan fàcil com fer següent. Aquí has de tenir una compte de Google. Una contrasenya. Fuck Google, no. No, bueno, hostias. Sí, sí, continuo, senyor Pau. Vale, aquí, com veureu, el primer que em demana Google, perquè feu una mica la idea, des de Classroom, és tots els permisos que hauria de donar per poder accedir al meu compte. O sigui, bàsicament, que vegi estar a la talla dels meus calçotets. Li dono a permetre. Vale, aquí em surten tots els cursos que tinc jo creats al meu Classroom. Li dono, per exemple, el d'anglès. Aquí puc escollir tots, un o els que vulgui. Li dono crear el curs seleccionat. Sí. Vale, aquí em diu que la creació del curs ha estat finalitzada, els enllaços que hi havia. Aquí puc tornar, aquí també em diu bueno, un resum de lo que ha trigat i tot, perquè hi ha cursos que poden ser molt pesats, que puc tornar a importar el que sigui, vale? I aquí ja m'apareix el curs d'anglès que tinc aquí, que no hi era, si us en recordeu, i si entro dintre doncs hi ha una nota que m'havia deixat el profe, vale? Que avui la classe serà divertida, i té la mateixa estructura que el curs de DD que tenia. Vale? No, això és un milagre i la interoperabilitat se'n parla molt a Europa, és un dret, nya, i doncs com sabeu els drets si no es practiquen es perden i doncs nosaltres trem, nosaltres la feina que hem fet és perquè la interoperabilitat sigui un dret de veritat i podem importar-nos tota la feina, podeu importar-vos tota la feina que està prisionera dintre dels classrooms, o sigui que, sisplau, un aplauso perquè és una meravella.
Bueno, aquí el repte que hi ha és, com he comentat abans, vale, l'ús d'estàndards dintre de la tecnologia educativa és algo que s'està extenent molt i que ens facilita la interconnexió entre aplicacions. Malauradament, doncs, empreses que globalitzen el mercat doncs, no són molt amants dels estàndards i, per tant, doncs, com podeu entendre, doncs, connectar-se amb una d'aquestes eines doncs, és una miqueta... pot ser complicat, però bueno, es pot fer. Aquí em surten notificacions que també estan integrades en totes les aplicacions, com per exemple que tinc una nova activitat, perquè dintre del curs d'anglès doncs, tenia una nova activitat i m'ha sortit la notificació. També tinc per fer comentaris amb tots els alumnes que jo vulgui i ja està. Vale, de la part de Moodle, passo ràpid. Un tom vale? Ràpid, del però un tom ràpid. Només que demà en els tallers doncs, tècnicament ja podríem entrar més en detall. Vale? Si salto a la part de fitxers, vale, de Nextcloud, ara no m'ha fet el login perquè ja me l'havia fet des de Moodle, però bueno, tenim una instal·lació de Nextcloud doncs, totalment potent on puc pujar els documents que sigui. També el que estem fent amb les escoles és moure tots els documents que tenen des de el repositori que tinguin cap aquí. El tema de compartició és molt més potent que amb altres eines. Vale? Puc compartir el link, el link puc decidir si el pots veure una vegada o quantes vegades el pots veure. Puc compartir-lo obertament amb gent que no tingui usuari de l'eina. El plus? Aquí. Vale? Totes les eines que puc crear, vale? És un document, una full de càlcul, presentació, tots tenim templates de tots els documents, vale? Per crear fàcilment doncs, un document del que sigui. I a l'Etherpad també. I a l'Etherpad aquí. Aquí. Vale? I bueno, aquesta és la part del d'allò. Vale? Quan li dono un document de text, vale? El que se m'obre és el OnlyOffice, que és el sistema d'edició de documents que hem triat. Les capacitats d'edició són molt més grans que altres eines que s'hi puguin comparar. També és evidentment col·laboratiu, si hi ha dues persones escriuen a l'hora i es veu a l'hora. Bueno, té tot el que necessitem d'una eina d'edició de continguts. Sobre la interoperabilitat, estem també, anem als webs? Anem al megamenú? O tenies algun altre pla? No. Vale, a part de web, vale? Això el que hem fet és integrar un WordPress que el que generem és per cada centre té el seu WordPress que és multisite, aleshores cada cop que li dono a afegir un nou lloc web doncs es crea una pàgina específica pel profe que la sigui creant. Aquesta pàgina, un ús interessant, per exemple, si es treballa per projectes, és que cada projecte de l'aula tingui la seva pàgina i així els alumnes doncs, poden compartir els seus continguts d'una manera doncs, molt amigable perquè el WordPress realment és una eina doncs, molt fàcil de fer servir. Però també pots fer una web pública, o sigui, la web del teu centre la pots manejar des d'aquí i ja està. I també surt aquí un altre botonet d'interoperabilitat, com li agrada dir a Simona, que es diu importa un lloc des de Google Sites. Un altre format que no es pot, en teoria, no es podria importar, exportar, o sigui, que es queda cautiu i estem treballant, no sé si s'ha acabat el desenvolupament, però per al setembre es podran importar al sí, site. No de forma completa, però en bona mesura. El contingut es passa de tot, el disseny no té sentit passar-lo, perquè el disseny de Google Sites és seu, però tens tot el contingut en una web de WordPress on te pots canviar el disseny i explicar la plantilla que tu vulguis. També hem simplificat aquí, o sigui, l'idea era també, tant amb el Moodle com el WordPress o altres, les hem simplificada per deixar l'essencial, però deixant la porta oberta a que qui vulgui, o sigui, qui vol fer un ús molt bàsic com el que fa amb la Big Tech molt i sense molt gaire coneixement, el pot fer perquè hem simplificat tot molt i si no, si vol més complexitat, no s'ha perdut cap de les característiques que tenen tant el WordPress com el Moodle. Vale. Per importar-lo és tan fàcil com dir vale, la URL del lloc de sites, la URL que vull que tingui a partir del meu, el nom del lloc web, l'idioma que tindrà i quan li dono importar doncs ja... torna a succeir una mica de màgia per aquí i... Vale, triga 5 minuts, perdoneu. És un cron que va fent cada 5 minuts, una tasca que es programa perquè vagi fent cada 5 minuts, però bueno, t'acabaré partent per aquí. Vale? Diu, estat d'importació pendent, acaba sortint com a... No es fa cada dia, no sé què vols dir. Aquest procés no es fa cada dia i per tant...
tant, no importa que triguis 5 minuts. Ah, sí, clar, bueno, clar, crees una web, no és algo que necessitis d'una immediatesa total, vale? Però bueno, això seria un lloc web, vale? El pots visitar, vale? El pots editar, pots configurar-lo per que es comparteixi amb el teu grup de classe o grups més independents, i per la part del WordPress, bueno, també si afegim un lloc web també tenim pues forces opcions de temes i plantilles que hem pensat, que evidentment es poden afegir perquè són temes de WordPress i podem posar pues, des de biblioteques, projectes, currículums, esdeveniments, el que sigui. I les úniques dades que necessitem és això, la URL del lloc, el nom lloc, el nom del el títol de la web, vale, i l'idioma que estigui fet. Jo crec que... Ah, sí. Perdoneu. No, tens raó. O sigui, també han fet, o sigui, en el projecte hi ha una feina important i ells han desenvolupat una feina molt important per poder importar i exportar grups, o sigui, primer tots els usuaris, pujar-lo automàticament, crear grups que poden reproduir-se i traslladar-se fàcilment en tots el que facilita encara més de la que esteu acostumades de les Big Techs, i es pot adaptar molt més coses i fer els grups. Això és la part de gestió d'usuaris que us hem comentat abans, vale, que hi ha els usuaris, els grups, també hi ha la part de customització, vale, que seria, això és per customitzar els enllaços del menú, els colors, la imatge del logotip, vale, de fons, i en la part d'usuaris, el que puc pujar aquí és tant un fitxer CSV, un Excel amb tots els usuaris que tingui, com també accepta, està aquí, no, perdona, aquest és per crear d'un en un. Perdona. Vale, assigna, però on es veu el tipus de document? Perdona. Bueno, bàsicament que accepta també el format de Google, o sigui, el fitxer JSON de Google que et baixes amb tota la llista d'usuaris i grups i tot, també l'accepta, i si el puges per aquí pues, es queda creat tot tal com ho tens en el Google Classroom. No, em sembla fantàstic, és la meva ignorància, estic superimpressionat. Ara tinc una pregunta molt bàsica. Com podem convèncer les nostres escoles? Quant de complicat és tècnicament, i després també quines són les resistències, no? que teniu experiència que heu hagut de superar? Ara parlem, si voleu, un moment de tot això. Un moment. Gràcies per l'entusiasme, comparteixo l'entusiasme. Però, un moment, deixem parlar a l'Àlex, que ve de molt lluny, porta calladito tots els dies, i ara li fem. I ara entrem en tots aquests temes. Doncs ell és Alexander, és de la Free Software Foundation. Quan li hem comentat que estem fent aquesta feina, ha volgut venir. I és aquí, i li deixem dir algunes paraules a ell també. Okay, yeah, thank you. I'll try to keep it super short. Intentar ser molt breu per intentar deixar temps pel torn de preguntes i respostes. Sí, vinc del Free Staff Europe i hem treballat per empoderar els usuaris, per tal de controlar la tecnologia des de fa 20 anys a través de software lliure, programari lliure. Avui en dia l'empoderament s'anomena sobirania digital, si no m'equivoco. Nosaltres hem treballat en aquest àmbit des de fa 20 anys, en l'empoderament de les persones, dels usuaris. A veure, hem argumentat en diferents camps en els últims dos dies, i avui també hem posat sobre la taula arguments heterogenis. Si volem treballar sobre els valors, si volem controlar i mantenir la privadesa de les dades, això només s'aconseguirà a través del programari lliure.
I, quan i perquè hi hagi programari lliure ens cal open source, llicències. Les llicències són el que defineixen la llibertat. Moltes llicències del planeta venen acompanyades d'una manca de llibertat o de molta llibertat, la llibertat d'estudiar, de millorar, de canviar. I tot això és fonamental. Podem utilitzar el software per qualsevol motiu, sense cap limitació. Això està molt i molt bé. I podem també insertar codi, llegir què ens diu el software. També hi ha una qüestió de protecció de dades, positiva per a la recerca, per als estudis, etc. Volem saber abans doncs, què passarà amb aquest software i que hi ha moltes... També és molt important poder compartir la informació sense limitació i sí, compartir dades amb altres escoles, utilitzar-ho en una escola, en una altra, utilitzant un logotip diferent. Per exemple, si canviem un logotip ja estem millorant, modificant el software. I com ho hem vist avui, a més, tothom té dret a millorar aquest software, això és molt positiu. Tots volem que hi hagi software programari millor i al millorar un software, un programa, també suposa un retorn a la comunitat i això és molt important perquè no es tracta simplement de redistribuir software entre escoles, sinó de millorar. I el que millorem per a una escola ho estem millorant també per a altres escoles en simultània, en paral·lel. I crec que això és una qüestió que és positiva per a les escoles i també per a la societat en el seu conjunt. Crec que els usuaris, com tu, jo, els estudiants, els professors, tothom, també els governs, i els governs, al cap de la fi, gasten diners dels contribuents. És per això que fa 4 anys vam llançar una campanya que es titulava Fons públics, rendició de comptes. És molt important que quan alguna entitat pública vol invertir en software, doncs ho faci en programari lliure, perquè és només així com podrem reutilitzar el codi i no malbaratar diners en llicències una vegada rere una altra. Fa o més del 27% dels ingressos de les empreses de software avui ve de la despesa dels governs. Imaginem que poguéssim invertir tots aquests diners en projectes de programari lliure, els nostres programes serien molt millors, oi? Fantàstic. Molt bé, i dit així, això és el que jo volia compartir amb vostès. Estem parlant dels diners del contribuent. I les millores que hem vist aquí estarien disponibles per a tothom. No només per a la seva escola, i és això el que volem fer. En el marc de la Free Software Foundation, ens encanten les conferències com aquesta i el que esteu fent aquí. Moltes gràcies, Simona, per la iniciativa i gràcies per aquesta plataforma tan estupenda. Gràcies.